Imagí, sí, Clar. imaginem que es fa aquest referèndum de la Constitució i a Catalunya guanya el no a aquesta reforma de la Constitució. Aleshores Miquel i diu, aleshores es podria anar o s'hauria d'anar per la via canadenca, que és la via del referèndum. Vostè està d'acord o no? Estic d'acord. És a dir, si, això... si Catalunya guanya el no a la reforma de la Constitució, s'ha de fer un procés. Bueno, és que llavors referèndum? serà una evidència per tothom, és a dir, és que no... com que jo crec en la força de, de la convivència entre Catalunya i la resta d'Espanya, com que conec el món, les coses que passen, no vull sortir de la Unió Europea, i crec que quan millor li ha anat a Espanya és quan Catalunya l'ha liderat econòmica i socialment, que està durant molts anys, i també a Catalunya,